Et presento a partir d'avui una sèrie de píndoles, en dic jo píndoles de Yoga Family, que tenen com a objectiu reforçar, complementar, integrar la formació. En relació a aquesta part de Yoga Family que en diem el procés d'observació interior, el que és conegut habitualment com la meditació. El Yoga Family és un ioga que es planteja des de la relació adults i nens. Adults siguin pares, siguin mares, siguin educadors, siguin familiars, amb l'objectiu de potenciar en aquesta relació una sèrie de potencials com són la confiança, l'empatia, la generositat, l'amabilitat i la sinceritat, que formen part del que se'n diu en ioga els yama, que és la primera etapa del ioga. La primera píndola de Yoga Family que et presento és el que jo anomeno el vol de la respiració, o el vol també de la consciència, el vol de la presència a través d'un so a partir d'aquest instrument, és un vol tibetà, i a partir d'un altre moviment, com és el del so, que és el de la respiració i el propi so de la respiració. La idea és fer sonar el vol d'aquesta manera. Una altra vegada. Aquest so té una durada, una cadència. En aquest cas, entre uns 5 i 10 segons. I la idea és combinar aquest so amb la respiració, de manera que tant l'adult com l'infant experimentin conjuntament aquesta sensació, que és lligar un so exterior, un moviment exterior, amb un so interior i un moviment interior. De manera, per exemple, inhala, exhala. Una altra vegada. Inhala, exhala. Una vegada més. Inhala, exhala. Sospira. Badalla. Exposats els elements, anem a crear un marc que ens permeti desplegar aquest procés de meditació, que recordo que es basa primer en establir una posició asseguda habitualment, sigui una cadira o asseguda al terra, amb un coixí, amb les cames creuades, però sobretot posant l'esquena recta, captar aquesta sensació, després connectar amb la respiració natural, el seu so, que és aquell so que fa l'aire al fregar la gola, fet de manera audible, és aquest. La idea és que aquest so sigui íntim, o sigui, només tu facis audible aquest so. Torno a repetir.
Tota la respiració és pel nas i només deixarem la boca per sospirar, per badallar. Fet aquestes respiracions amb l'acompanyament del vol, després el que busquem és una actitud de centrament. Com? Doncs tancant els ulls i observant aquest espai que hi ha entre les dues celles. Això, repeteixo, estem en Yoga Family conjuntament, l'adult i l'infant. Sigui educador, sigui mestre, sigui pare, sigui mare, sigui familiar. I un cop creat aquest gest de tancar els ulls i portar la mirada interior aquí sense esperar res, després tancar amb un gest universal i fer conscient que has realitzat aquesta píndola, aquest procés d'observació interior. D'acord? Vinga, doncs som-hi. Estàs a la posició. Sobretot, el més important és que l'esquena estigui recta, l'esquena estigui estirada. Tanques els ulls i amb els ulls tancats fas un repàs pel teu cos, així molt general. Les cames, la pelvis, les mans, els braços, l'esquena estirada, la barbeta lleugerament recollida, el cap i t'observes. Tan bon punt t'has observat, estableixes un gest, que és aquest, posar índex i polze junts, els 3 dits estirats, i els col·loques aquí, damunt de les cuixes. A partir d'aquí, connectada a la posició, observes el moviment natural de la respiració. I afegeixes aquest so, que recordo que ara en aquest cas ha de ser íntim, que és aquest so que fa l'aire al fregar la gola. I ara et disposes a practicar el vol de la respiració, el vol de la consciència, el vol de la presència. Per tant, estàs en la posició, estàs en la respiració, i a la que sentis el vol, inhala, exhala. Sospires, si apareix el sospir, l'aculls. Si apareix el badall també. Una vegada més. Inhala. Exhala. Si apareix el sospir, l'aculls, si apareix el badall també. I una vegada més. Inhala. Exhala. Sospira. Badalla. I ara et situes amb els ulls tancats, te'n vas, de la mateixa manera que pots anar amb la teva ment, amb els ulls tancats, pots situar-te en una part del teu cos, et situes en aquest espai que hi ha aquí entre les dues celles, com si aquí hi hagués una pantalla, com la pantalla d'un mòbil, com la pantalla d'una tablet, com la pantalla d'una tele, com la pantalla de cinema, i observes aquest espai. Un espai que ara està buit. I amb el mateix vol et disposes a projectar aquest so que t'ha acompanyat abans amb la respiració. Imagina que aquest so es projecta aquí, entre les dues celles, i observes aquest so. Observa quan comença, observa quan acaba i observa quan
és inexistent aquest so, quan l'espai torna a quedar-se buit. Una altra vegada. I una última vegada. Molt bé. Aquest espai entre les dues celles torna a quedar buit. Surts d'aquest espai, tornes a connectar amb la respiració natural i el seu so. Tornes a connectar amb la posició asseguda. I ara et disposes a donar gràcies. I en ioga donem les gràcies d'una manera determinada, amb un gest universal que consisteix en reunir els palmells, portar-los al centre del pit, agafar aire pel nas. Ja t'he dit que la respiració sempre és pel nas, només deixem la boca per sospirar, per badallar. Inhala. I a l'exhalar inclines el cap, senyal de gratitud. I diem una paraula màgica, que és una paraula d'agraïment. Namaste. Molt bé. Espero que t'hagi agradat aquesta primera píndola i t'espero la propera. Gràcies per tot. Hari Om Tat Sat.